S'ha vingut a una situació tan indigna per diners. No pot reprimir el fàstic que el Manelic m'inspira i el rebutja des del moment de les noces. Manelic, que no destorbi gaire. Aquest casament ja no permetrà continuar la seva relació de manera adúltera. Marta, que s'ha sincerat amb en Tomàs, entenc que en Manelic és innocent, que no sabia res de l'embrollo ordit pel Sebastià, que l'estima i que tot plegat era una estratègia del Sebastià, que ha actuat com l'amo. Al cap i a la fi els posseeix i els ha enganyat a tots, inclòs en Tomàs al mig. Tots són possessions del terratinent. Entretant, la Nuri, la petita dels perdigons i l'única que estima veritablement la parella i la del seu bé, prepara la fugida de la fissa. Buenos días y feliz día de San Jordi para todas y todos. Una, dos,